doncs, entrarà en funcionament el Servei d'Atenció a Víctimes d'Accidents de Trànsit. És una experiència pionera a l'Estat i que pretén assessorar les persones que hagin patit un accident, tant des del vessant psicològic com pel que fa als tràmits administratius. Els afectats s'hi podran adreçar a través del telèfon o d'una pàgina web. Per adaptar la seva vivenda, bàsicament, el primer tràmit que ha de fer és dirigir-se als serveis socials bàsics del seu districte. És només un exemple dels nombrosos dubtes que apareixen després d'haver patit un accident de trànsit. Les víctimes, paralitzades per l'experiència, no saben on ni com buscar informació sobre tràmits, ajuts o subvencions i això els dificulta reprendre la seva vida després d'un accident. Aquest nou servei centralitzarà tota aquesta informació. On hi ha llocs que facin rehabilitació per grans lesionats a casa nostra? No tu, potser qui no ho ha patit mai no s'ho ha preguntat mai. Per tant, ens era molt important ser capaços allò de buscar un portal únic. L'atenció serà telefònica i també a través d'una pàgina web on s'hi recullen les preguntes més freqüents. El servei és una reclamació històrica de les associacions de víctimes. El fet de tenir un telèfon i poder comentar-ho i saps que trobar una persona que t'entén, que et comprèn i que et pot donar un cop de mà, doncs és molt important. Educadors socials i psicòlegs atendran les trucades. Fins i tot es podran concertar cites cara a cara si els professionals ho consideren oportú. El tema del dol, per exemple, també és una que preveiem que ens trucaran molt, perquè queden en un estat de xoc. I el nostre objectiu és derivar sobretot a grups d'ajuda mútua. És la informació, és la centralització, és l'orientació i és l'acompanyament. És la primera vegada a l'estat espanyol que s'implanta un servei d'aquestes característiques. Ese día vuelves a nacer y eres otra persona. Ese día, si te quedas, ja no eres la misma persona. Un cotxe va envair el carril contrari. El seu marit i la seva mare van morir a l'acte. Ja fa 5 anys i ella encara lluita per recuperar la seva vida. No sabes por dónde empezar, no sabes... Bueno, es que yo cada vez que me metían al quirófano, que me metieron 7 veces, yo decía, a ver si no salgo. Porque no le ves futuro. Els experts asseguren que superar la mort d'un familiar a un accident de trànsit és un procés més lent. Per això recomanen a les víctimes que en parlin. Quan és com a conseqüència d'un accident de trànsit, això és una mort sobtada, una mort no prevista, i per tant això genera que en la família hi hagi una sensació d'irrealitat durant molt de temps. La Rita ara explica la seva experiència a conductors que han perdut els punts. Espera ser una ajuda per evitar accidents. Se ve a veces en la televisión si es un coche roto y con cosas por eso, con destrozado el coche, que realmente es duro. Es la familia rota. Aquest d'avui és l'últim accident mortal a Catalunya. En el que va d'any, 51 persones han perdut la vida en accidents de trànsit i 173 n'han resultat ferides de gravetat. Però darrere dels números i les imatges de cotxes destrossats hi ha famílies trencades.